És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent. Què està passant als mitjans de comunicació? Que fan fora tothom? Que, per què tot això? És la idea de vida? És la, toca això ara? Aquí, des del meu punt de vista, hi ha dos factors. Un primer factor, que és la conseqüència de la crisi econòmica que ha afectat sobretot en la publicitat, els mitjans de comunicació, els privats especialment, doncs, es finançaven a través de la publicitat i els públics, una part de del seu finançament provenia també de la publicitat. Al baixar la publicitat, doncs, això ha provocat que es reduís el volum d'ingressos i les empreses haguessin de fer reajustaments. Aquesta seria l'explicació més immediata, però és que més enllà d'això jo crec que hi ha un canvi de model. Les noves tecnologies d'internet han provocat un canvi de model del que hi havia fins ara, i aquest canvi de model amb nous hàbits entre els usuaris està provocant que els mitjans tradicionals, la premsa sobretot, però també la televisió i la ràdio, estiguin notant un descens de la seva audiència. Per què? Perquè la gent utilitza altres plataformes per comunicar-se, per obtenir informació. Aquest canvi de model s'ha juntat amb la crisi, per tant, és un còctel explosiu, i això provoca que per part dels empresaris la primera reacció sigui rebaixar costos a partir dels acomiadaments de gent. Aquest seria un factor importantíssim, i jo crec que aquest és un gran error, però, en tot cas, la realitat, no només aquí a Catalunya i a Espanya, sinó a tot el món, és intentar minimitzar la crisi, intentar, doncs, apaivagar la crisi amb acomiadaments de periodistes i de persones de l'estructura de la pròpia empresa. No se'n salva ningú, ni ràdios, ni televisions, ni premsa escrita... No se'n salva ningú. No se'n salva ningú pel que he comentat abans. Hi ha un canvi del model comunicacional, i això és una cosa que tots hem d'interioritzar. Sobretot també els periodistes, que en aquest cas, doncs, som actors principals en tot aquest engranatge. Hi ha un canvi de model comunicatiu, i aquest canvi de model comunicatiu fa que s'obrin uns nous horitzons, que es dissenyi un nou escenari, i que aquest nou escenari, en lloc de produir-se en un moment de bonança econòmica, es produeix en un moment de gran crisi econòmica. I la prova d'aquest canvi de model comunicatiu és la comunicació que estem fent ara tu i jo a través d'un nou mitjà que s'ha creat a través d'internet i que jo des de casa meva, tu des de casa teva, doncs estem parlant, ens estem comunicant, i això ho acabarem transmetent, ho acabaràs transmetent a tot el món, i tothom tindrà accés a això. Això és un canvi substancial en el que havia estat fins ara. Fins ara la televisió la feien grups econòmics o grups econòmics privats o empreses públiques, els diaris el feien empreses, la ràdio ho feien empreses, ara no, ara tothom pot crear la seva pròpia estructura comunicativa, i l'accés a través d'aquesta estructura, doncs, és lliure i a més és extremadament anàrquic. I això és la situació en la que estem en aquests moments. Dóna la sensació que els mitjans convencionals són molt cars, i per tant és molt difícil que grups d'ideologia, diguem-ne, progressista hi accedeixin, i que s'estagi produint un arreplegament d'aquesta ideologia cap a la xarxa, no? I deixant que els mitjans convencionals clàssics, els grans diaris, els grans mitjans, doncs, tinguin un posicionament ideològic conservador, no? Comparteixes aquesta sensació? Sí, home, jo comparteixo la sensació de que els diaris cada vegada i els mitjans de comunicació convencionals cada vegada són més conservadors. Són conservadors per la pròpia estructura empresarial que tenen al darrere, i són conservadors perquè els periodistes que hi treballen s'han tornat conservadors. Tu quan veus perillar el teu lloc de treball automàticament et transformes en conservador, no apostes, no arrisques, la teva empresa pressa tampoc no incentiva que tu puguis investigar i puguis dedicar temps a contrastar la informació, i això fa que ens trobem en situacions, en el cas de la premsa és claríssim, tu te'n vas al quiosc i trobes que els diaris pràcticament estan dient tots el mateix, no hi ha varietat. I això és una mostra d'aquest conservadorisme. Això fa que el periodisme
com a punta de llança per conèixer tot el que hi ha doncs, a dins de la societat, per descobrir, per explicar el que realment està passant a la societat, doncs perd una de les seves funcions bàsiques. Si tu no pots investigar, si tu no pots dedicar-hi temps, si tu tens por perquè veus per allà el teu lloc de treball, per tant no arrisques, no apostes, si tu no pots contrastar la informació, en principi, doncs això fa que els mitjans es transformin en conservadors. Jo confio que les noves tecnologies i les xarxes socials trenquin aquesta dinàmica. I de fet ja ho estan trencant. Ja ho estan trencant. Encara doncs amb una penetració molt pobra, o molt, no tan pobra, molt, molt curta, molt minsa. Però això va a més. I per tant, des de les xarxes sí que es pot fer un periodisme amb rigor, un periodisme progressista, un periodisme doncs, que en definitiva pugui servir a la tradició, al que tradicionalment ha estat el periodisme, que és el descobrir, explicar, relatar tot el que passa a la societat. Però aquesta deriva cap a internet té el risc de convertir-se en opcions més aviat minoritàries, no? Ara per ara encara és molt minoritària la presència o l'eficàcia de la informació que circula per internet, a part d'altres dificultats, no? Altres inconvenients de poder constatar o confiar-te en tot el que corre per internet, no? A veure, no tan minoritària, no tan minoritària. Nosaltres hem tingut aquí un exemple molt recent, que és el de les revoltes àrabs, on les xarxes socials han jugat un paper molt important en trencar el cercle informatiu d'unes dictadures que s'aferraven al poder. Tenim el cas de Cuba, per exemple, no? On hi ha en aquest moment bloggers que són punta de llança i que ens expliquen quina és la situació a l'illa. Tenim el cas d'altres països o altres situacions on la gent que està dins de la xarxa trenca el que seria un cercle informatiu on predomina la censura, on predomina doncs, aquesta sensació de que tu no pots acabar-ho d'explicar tot o que no s'acaba explicant tot. Aquesta és una realitat. I també hi ha una altra realitat, que a mi em sembla que això, des de l'àmbit periodístic, ens hi hem d'acostumar i hem de trobar estratègies per arribar i per ser per estar en el centre de tot aquest moviment. Internet facilita una cosa que abans ja ho he esmentat, que jo crec que hem d'interioritzar, i que ho hem d'interioritzar també els periodistes, no? I tot el que, tothom que es mou en el món de la comunicació. L'usuari d'internet és un usuari anàrquic, no és un usuari fidel. Aquí ens hem acostumat a que la gent va comprar un determinat diari en funció de la seva ideologia, d'una sèrie de circumstàncies que fa que tu compris un determinat diari o miris un determinat canal de televisió o sintonitzis una determinada emissora. Això s'ha acabat. Aquí això s'ha acabat. L'usuari d'internet és molt anàrquic i, per tant, en aquesta anarquia ens haurem de moure. És anàrquic i alhora parteix d'una altra premissa que des del meu punt de vista jo em refermo en ell i cada vegada en soc més conscient que és veritat, no? Quan una informació és molt important, la informació ja vindrà a buscar. Com treballar amb una audiència, amb un lector, amb un receptor que es mou per aquestes característiques? Aquesta és la clau i aquest és un dels interrogants que ens haurem de començar, doncs, s'hauran d'aclarir en el futur per sobreviure. Però, en definitiva, jo crec que el món de les noves tecnologies planteja la gran solució, la gran crisi que estan els mitjans de comunicació en aquest moment. Parlaves abans dels quioscos, dones per perdut la batalla ja de que els quioscos siguin més plurals, és a dir, que tornin els temps en els quals el ventall ideològic dels diaris era més obert. Home, a veure, jo crec que el paper no desapareixerà, però sí que quedarà reduït a una mínima expressió i amb uns continguts diferents. Aquí és evident que hi poden haver-hi continguts que afavoreixin una imatge del món més conservadora i continguts que afavoreixin una imatge del món més progressista. Això continuarà existint. Per tant,
El quiosc com a estructura que està al mig del carrer, jo veig que difícilment acabarà subsistint. La prova jo la tinc i la tenim tots al voltant de casa nostra, que veiem com cada dia es tanquen quioscos. I quan tu preguntes a un quiosquer, escolti, vostè de què viu? No, jo vinc del que estic venent, dels caramels, dels cromos, de tota una sèrie de coses, però no vist dels diaris. Per tant, la funció principal ja no és la venda de diaris i en aquest sentit doncs, està en retrocés. Ara bé, dit això, home, jo crec que s'ha de trobar la fórmula perquè hi hagi quioscos virtuals i perquè en aquests quioscos virtuals es pugui garantir la pluralitat de les diferents, opcions i la pluralitat doncs, que té la pròpia societat. I aquí sí que s'ha de lluitar i s'ha de fer una aposta forta perquè des de les xarxes socials es garanteixi aquesta pluralitat i es garanteixi la lliure circulació. És a dir, que en aquest sentit és molt important doncs, estar molt amatents i evitar que prosperin lleis que puguin frenar, que puguin limitar, que puguin afavorir que determinats grups de comunicació, grups d'interessos, puguin invadir la xarxa i puguin controlar la informació que en aquest moment circula doncs, amb llibertat. Això és bàsic. I per tant, les opcions progressistes en aquest sentit jo crec que s'han de moure i s'han de començar a plantejar de que el seu futur és la xarxa. El món aquest món, curiosament, es mou molt a través de la xarxa, connecta molt a través de la xarxa, es comunica molt a través de la xarxa. I aleshores, doncs, en aquesta comunicació a través de la xarxa, jo crec que aquí sí que hi ha d'haver-hi una aposta perquè en aquestes opcions que són progressistes enteses en explicar la realitat que t'envolta, en explicar la pluralitat que t'envolta, en transmetre informació que sigui contrastada, que s'hagi fet per persones doncs, que tinguin un determinat codi deontològic, que la informació doncs, sigui rigorosa, això s'ha doncs, de garantir a totes i s'ha de procurar que a través de la xarxa circuli de manera fluida i que tothom hi pugui tenir accés. El problema que pot tenir la xarxa és que de moment sembla que no és massa rendible econòmicament pels projectes que s'hi van abocant, que els periodistes que són gent que també ha de guanyar-se la vida, no? I que encara no està massa clar que molts periodistes puguin guanyar-se la vida a través del periodisme que es fa a la xarxa. No sé si trigarà molt a arribar a aquest moment. Aquest és un problema. Sí, aquest és un problema. El problema és que el periodisme difícilment ara es guanya la vida. Vaja, hi ha molts problemes de que es pugui guanyar la vida a dins de la xarxa, com tu ara deies, i fora de la xarxa. I la prova són els acomiadaments que hi ha hagut en els mitjans convencionals i que hi ha a tot el món. O sigui que el periodisme jo crec que és una espècie que ha de reduir, s'ha de dimensionar, ha de reduir, no? I aleshores a partir d'aquí tindrà sentit que els determinats projectes que tinguin endavant i que puguin surar i que en definitiva doncs, tinguin audiència, aquests projectes doncs, seran els que permetran que el periodista pugui viure d'això, no? És essencial que el periodista visqui del seu treball, perquè si el periodista no viu del seu treball, si el periodisme, quan fabrica una notícia, no fabrica en el sentit, diguem-ne, construeix una notícia, no té temps, no té eines, no té la capacitat per contrastar tota la informació, en el fons, per molt que ens creiem que tenim accés a molta informació, aquesta informació no és ni rigorosa ni és tampoc fiable. Per tant, sí, aquí hi ha un problema, que això hem de mirar de resoldre, s'ha de mirar de resoldre de com el periodista pot viure de la xarxa. Sobretot perquè hi ha un altre factor, també. Quan tu parles amb gent, amb empresaris, i nosaltres des de fora també ho veiem, els empresaris el que diuen és que com el model de negoci que es genera a través de la xarxa encara és molt incipient, els beneficis que obtenen encara són molt baixos, la temptació és dir, escolti'm, miri, amb un periodista jo el contracto amb un sou de misèria de 1.000 euros i a partir d'aquí doncs, que em vagi omplint la xarxa d'informació. Aquest és un risc que jo crec que des de les entitats i des de les associacions i des de la gent que més o menys pot estar conscienciada hem de denunciar. El periodisme ha de treballar
doncs com qualsevol treballador amb unes condicions dignes, i aquestes condicions dignes són essencials perquè la feina que faci realment compleixi els estàndards de qualitat i de requeriment social que necessitem. Tinc la sensació que els estudiants de periodisme, els joves periodistes d'ara, estan com una mica desconcertats, no? Abans era més o menys fàcil dir, bueno, jo vull ser periodista i vull acabar treballant amb, no sé, un diari gran, la Vanguardia, o la SER, o la Televisió Espanyola, no? Ara això ja és molt més difós, no? Però tampoc tenen massa clara l'alternativa de que si treballen amb productes de la xarxa, doncs passi això que dius tu, que econòmicament encara no està massa clar que pugui ser viable. A veure, en aquest moment, a mi l'altre dia, un estudiant que està treballant en un mitjà de comunicació a la plataforma digital d'un mitjà de comunicació m'explicava a peu dret la casuística dels diferents tipus de contractes que es fan en aquest mitjà de comunicació. I realment fa fredar. Jo crec que els estudiants en si ja en són conscients, no? I que l'eufòria pel periodisme cada vegada va baixant més. Si avui mirem les notes de tall per accedir a les facultats de comunicació de les universitats públiques, aquestes han baixat. Fa un parell o tres d'anys la nota de tall més alta o de les més altes eren les que posaven les facultats de comunicació de les diferents universitats públiques. En aquest moment això ha baixat i està, tot i que continua sent alta, vaja, no està al màxim com estava fa un temps. Això també ho hem de redimensionar. O sigui, accedir al periodisme no pot ser una cosa senzilla. Jo crec que aquí s'ha donat la sensació, i amb això jo sóc extremadament crític amb les universitats, i sempre ho he estat, cada vegada que m'ho han preguntat, de que fer de periodista, accedir a les universitats, estudiar una carrera de periodisme és una cosa molt simple. No, escolti'm, estudiar una carrera de periodisme és una cosa molt sèria perquè el periodisme és essencial per la democràcia, per la bona salut de la democràcia, i per tant la gent que es vol dedicar al periodisme ha de tenir uns coneixements, unes eines, unes capacitats, i hem de ser rigorosos en que quan donem un títol tothom tingui aquest nivell, aquestes qualitats, i sàpiga utilitzar les eines d'una manera correcta i d'acord amb un codi deontològic, que és el que ens hem donat tots els periodistes. Això és un tema que també hem d'anar resolent, que a poc doncs, la pròpia crisi també es resol, però també és veritat, i jo crec que els estudiants que en aquest moment doncs, es deixen a les facultats ja tenen consciència de que es trobaran en un món cada vegada més regularitzat, amb uns sous més baixos, Aquesta és una realitat, així que jo ara per ara no veig com se li donarà la volta, no? Però sí. I que ara, al present immediat, creus que aquesta situació de mitjans que fan fora centenars de persones, emissores de ràdio que fan fora la gent, diaris que tanquen, s'acaba aviat això o durarà molt de temps? No. O arribarà un punt que ja no podran fotre fora més gent? Això jo crec que ara estem en un procés de selecció dels mitjans, dos mitjans. Separem primer, separem mitjans privats i mitjans públics. Pel que fa als mitjans privats, jo crec que aquí hi haurà un procés de selecció. No pot ser que es produeixi un contrasentit com el que hi havia aquí a Catalunya i a Espanya, no? A Espanya en general. Que era de dir, som dos països europeus que menys llegim, però som dos que tenim més capçaleres. Les capçaleres aniran desapareixent i segurament doncs, a nivell de mitjans de comunicació i d'empreses de comunicació cada vegada s'aniran reduint més. La tendència, per exemple, que ha passat en el món de la televisió, parlo de l'àmbit privat, de l'àmbit privat, que ha passat en el món de la televisió, de que grans cadenes, Antena 3 i la Sexta, doncs s'han unit. Antena 3 ha absorbit a la Sexta. Que Telecinco ha absorbit a 4, que les plataformes de TDT no estan funcionant com inicialment es va preveure en el pla de negoci i en l'explicació de la revolució que suposaria doncs, la tecnologia digital. I en l'àmbit de la premsa també això acabarà passant. No? I passa, no només passarà aquí, no? O sigui, això no és una característica pròpia de Catalunya o d'Espanya, això és una situació que passa a tots els països del món. Per exemple, el Washington Post, que és un diari de referència i que nosaltres tenim com un dels emblemes del periodisme més seriós del món, juntament amb el New York Times, el Washington Post està quebrat.
està quebrat. Literalment està en aquest moment quebrat econòmicament. Funciona, però està quebrat econòmicament. Això em sembla que és una mostra de que dels reajustos que s'estan produint en els àmbits en les empreses de comunicació privades. Un altre factor, un altre àmbit, és el de les empreses públiques. Aquí, doncs, jo crec que també s'ha de treballar amb moltes més sinergies. Però aquí hi ha un altre problema afegit, que jo crec que s'ha de denunciar i s'ha denunciat des de els diferents àmbits professionals. Les empreses públiques, com qualsevol empresa, se'ls ha d'exigir una administració rigorosa dels diners i eficient dels diners. Això, per davant. Ara bé, el que no pot ser és que les empreses públiques estiguin en aquest moment ocupades o siguin patrimoni dels partits polítics que, en funció de les eleccions, doncs entrin i surtin i facin el que vulguin. Jo crec que les empreses públiques són empreses amb un servei i amb unes funcions i són de tots els ciutadans i, per tant, les empreses no poden estar, com estan en aquests moments i com estem veient en el cas concret de la Com, o com estem veient, per exemple, a Ràdio Nacional o a Televisió Espanyola, o com pot passar en altres mitjans aquí a Catalunya, en algun altre mitjà aquí a Catalunya, i cada vegada que hi ha una elecció, aquí es canvia tot de dalt a baix i ja no se sap ben bé doncs, què és el que passa. Això ja és una mena d'ocupació o d'intervenció, ara que parlem tant d'aquesta paraula, doncs s'aplica tant en els mitjans econòmics, intervenim un país, doncs després de cada elecció aquí s'intervé un mitjà de comunicació públic de l'àrea d'influència d'aquests partits polítics. I això jo crec que s'ha d'acabar. Això s'ha d'acabar. Això no pot ser. No pot ser perquè això suposa, primer, que no es compleix amb la funció de servei públic que aquestes empreses han de donar, que finalment això acaba repercutint en una mala administració dels diners, perquè no hi ha una rendibilitat social per la qual han estat creats, i després perquè els partits polítics no són els propietaris dels mitjans de comunicació públics. Els mitjans de comunicació públics són propietat de la ciutadania. I els partits polítics hi poden incidir en la mesura en què tenen un nivell de capacitat per incidir-hi, però no de patrimonialitzar els mitjans de comunicació públics com està passant en aquests moments d'una manera que realment és vergonyosa, molt vergonyosa. Ho destrueixes tot, no expliques res més, ho apartes, no saps exactament el què, l'única constant és que hi ha hagut unes eleccions pel mig i per tant hi ha hagut un canvi en la correlació de forces. És evident que els mitjans de comunicació públics no són aliens a les correlacions de forces que hi ha a dins, de forces polítiques que hi ha a la societat, és evident, però el que no pot ser, o això no ha de servir d'excusa perquè aquests partits polítics intervinguin, converteixin aquests mitjans en una finca particular i els professionals amb unes persones extremadament servils als seus interessos sense cap tipus ni cap capacitat per decidir res. Jo crec que això s'ha d'acabar. Jo crec que això s'ha d'acabar. I això afecta tant a partits més conservadors o a opcions més conservadores i a opcions més progressistes. Això ho hem d'acabar. Els mitjans públics han de tenir una funció pública. Han d'estar regulats pel Parlament, molt bé, pels parlaments. Però no poden convertir-se en finques particulars que varien, que canvien, que usufructuen partits polítics en funció de les majories que en cada moment hi hagi en els diferents parlaments. És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent.